Comín. Benvingut. Bé, bon vespre. Bon vespre a tots i totes. Honorable conseller Toni Comín, benvingut a Ona Pau Claris, a aquesta boqueria, a aquest petit gran teatre shakespearià. Fa uns mesos vam fer una presentació així amb la Clara Ponsatí i Clara Ponsatí ja és aquí, així que esperem que tu siguis aquí també ben aviat. Molt honorable presidenta, resta d'autoritats, tots benvinguts i benvingudes. Ahir parlava amb el Toni i dèiem de... No se sent? No sent res? Hola? Hola, hola, em sents? Bé, de nou, benvingut, honorable conseller Toni Comín, benvingut a la boqueria d'Ona Pau Claris. Ahir parlàvem amb el Toni i dèiem que això seria una celebració de la vida, de l'amistat, de l'amor, i esperem que sigui ben bé això. En l'epíleg del llibre, Lluís Llach escriu: tenir un amic que pensa fa pensar. I en el cas de Toni Comín ens coneixem des que tenim 16-17 anys, d'aquell estimat Jaume Lorés, a casa del Jaume Lorés i l'Àngels Maragall, i recordo que havíem fins i tot fet algun dia amb 17-16 anys ràdio junts, amb el mateix Jaume, amb el Josep Maria Carandell, és a dir, que fa molts anys que em fas pensar, que ens fas pensar, i avui és un honor tenir-vos aquí, benvinguts també i amb molta il·lusió Agustí Colomines, company de batalles, i Vicent Partal. Moltes ganes d'escoltar-vos a tots tres. Abans d'escoltar-vos a tots tres, per això agrair també la feina de la Natàlia Romaní, perquè ha fet una feina ingent amb la preparació de tot això, i tota la resta de persones que hi han participat i també tot l'equip d'Ona. Encara hi ha una mica de lloc potser per dalt, i si no posarem alguns bancs allà al fons. De nou, gràcies per ser aquí, moltes ganes d'escoltar-vos. Toni, molt feliç veure't aquí i esperem ben aviat abraçar-te aquí físicament després d'haver-ho fet tants anys a l'exili. Natàlia, em sembla que tu vols dir unes paraules. Gràcies de nou. Hola. No, jo el que vull és ja donar pas en el Toni Comín, que normalment com a autor hauria de parlar al darrer, però sent el Toni ha decidit canviar l'ordre de factors que altera el producte segurament, i per tant el Toni ens explicarà la peculiaritat d'aquest llibre que teniu ara a les mans i que, si us plau, agafeu-los tots perquè són tots per vosaltres. Toni, com vulguis. Bona tarda, que em sentiu? Em sentiu bé? Sí? Escolteu. Bueno, moltíssimes gràcies. A veure, jo he pensat que era millor que comencés perquè, de fet, només us volia dir dues coses, que són gràcies i perdó. I he pensat que era millor dir-les al principi, perquè deixeu que m'expliqui una mica. Primer comencem per del perdó. A veure, la veritat és que s'editen molts llibres i jo a vegades penso que a vegades hi ha llibres que no caldrien. O sigui, veus un llibre en una llibreria i dius aquest llibre era imprescindible, era necessari, i volia fer la broma que segurament us estic convidant a la presentació d'un llibre innecessari, perquè aquest llibre de fet va arribar de manera imprevista. En veritat és el recull d'uns articles que ja es van publicar en el seu moment, es van publicar en català, alguns segurament ja es deu al cas, a la revista La República. Per cert, li agraeixo moltíssim al setmanari de La República que em donés l'oportunitat de publicar això. I jo, quan vaig començar amb aquesta col·lecció d'articles, que ja tenia previst que tingués un principi i un final, la vaig voler titular Cartes des del cor d'Europa, i volia que es digués així en el sentit geogràfic, perquè les cartes les estava fent des de Brussel·les, però sobretot en el sentit ideològic del concepte, que és el cor d'Europa. El cor d'Europa són els seus valors, i els valors d'Europa són l'antifeixisme, la democràcia, és a dir, mai més el totalitarisme, i
el respecte a la diversitat lingüística i cultural nacional, és a dir, Europa serà plurinacional o no serà, i aquests són els valors europeus, la democràcia i la capacitat per integrar la diversitat nacional. No? I és veritat que són articles de circumstàncies, eren articles de comentari de l'actualitat política, però sempre tenien una idea fixa de fons, que és aquesta idea que explico a la introducció, que és que el catalanisme i l'europeisme convergeixen. És a dir, que el catalanisme i l'europeisme responen als mateixos ideals. Entenem que avui el projecte independentista és l'expressió, és la forma que ha pres el catalanisme en aquesta fase de la seva història, i havíem explicar-nos i explicar a l'opinió pública europea que el projecte de la independència de Catalunya no només no va contra els valors europeus, sinó tot el contrari, que coincideix profundament amb els fonaments i amb els objectius del projecte europeu. Que en aquest conflicte entre Catalunya i Espanya els europeus som nosaltres i els antieuropeus són ells. Per tant, aquests articles, encara que estiguessin fets al fil de l'actualitat, sempre pretenien anar repetint aquest missatge i per això sempre en articles en què es comentava segurament algun fet del procés polític català el posava en relació amb Europa o algun fet del procés polític de la integració europea el posava en relació amb Catalunya. No? Era una mica una paradoxa, perquè clar, eren articles escrits en català, era on tenia l'oportunitat de publicar-los, però en el fons, en el meu cap, estaven pensats per un lector europeu. Estaven pensats per l'opinió pública europea, pel públic europeu. I va ser per això, perquè de fet eren articles que encara no havien arribat en el seu destinatari últim, que quan el Parlament Europeu em va oferir la possibilitat de publicar això en diverses llengües, doncs vaig decidir que havia d'aprofitar-la, aquesta oportunitat. No? I per això el llibre no estava previst que sortís en català. Aquest llibre el que vam fer va ser recollir tots els articles. Són articles, no ho he dit al principi, que vaig fer els primers anys de l'exili. Els anys 18, 19, 20, i allà van quedar, quan ja vaig dir tot el que havia de dir, vaig tancar la secció. No? I els hem anat traient en italià, en alemany, ara sortiran la versió francesa i l'anglesa, i més endavant sortiran la portuguesa i la neerlandesa, i aquí ho deixaré. Però el que ha passat és que els amics són molt amics, molt insistents, i em deien, quan trauràs la versió catalana? Quan trauràs la versió catalana? Tinguem en compte que, com que l'ha dit el Parlament Europeu, és una edició no comercial. Per tant, és un llibre molt estrany, perquè és un llibre d'articles que ja es van publicar, que ja es poden trobar a la xarxa, i que, a més, si tu el vols, no el pots comprar perquè no el trobes a llibreries. De fet, per aconseguir el llibre l'heu de demanar a través de la web de l'oficina del Parlament, que ofereix la possibilitat d'enviar el llibre, diguem, a domicili. O sigui, avui, de fet, no sé si és el primer dia que activem aquesta web en què la gent pot demanar el llibre i l'envien a casa. Molt bé. En tot cas, quan sortirà la versió catalana? Jo deia, no cal la versió catalana. No és necessària la versió catalana. Ja estan publicats. Farem un llibre més de tota la col·lecció inacabable de llibres innecessaris que hi ha en les llibreries del món. No? Però, al final vam decidir fer-lo, encara que fos innecessari, i per això també us demano, en aquest sentit, que em perdoneu, us convido a la presentació d'un llibre probablement innecessari, però vam decidir que sortia en català havia de tenir un valor afegit. Algun valor afegit, i en aquest cas el valor afegit és aquest pròleg preciós, meravellós, i aquest pròleg preciós i meravellós que han fet el president Puigdemont i el Lluís amb molt d'amor, no? Però ara sí que el que us vull és explicar per què, tot i saber que és un llibre innecessari, vaig voler-lo fer. I el vaig voler fer perquè sabia que si el fèiem seria l'excusa perfecta per fer això que estem fent, que és quedar una tarda amb els amics. Convocar-vos, tenir una excusa per convocar-nos i trobar-nos tots junts i, com deia ara la Iolanda, doncs, fer servir aquest llibre d'excusa per celebrar l'amistat i la vida, que al final també és del que va l'assumpte. No? I aquesta és l'autèntica raó de que el llibre s'hagi publicat, tenir una excusa per fer una trobada com aquesta que estem fent. I quedar, ni que sigui
per videoconferència. Per tant, aquesta és l'excusa que explica el llibre, no vol dir que això el justifiqui, simplement l'explica, segueix sense justificar, i això em serveix per passar a la segona cosa que us volia dir, i ja acabaré molt ràpid, que és gràcies. Perdó, gràcies, jo crec que són paraules molt importants a la vida, tant la paraula perdó com la paraula gràcies, i segurament més important que perdó és dir-vos gràcies, perquè mireu una cosa. Avui me n'he recordat, al principi de l'exili, amb una de les persones exiliades, a estones teníem la necessitat de fer confessions íntimes entre els exiliats, no? Normal, amb qui estàvem compartint aquella situació, i em deia, jo recordo bé, diu, saps què em fa por a mi, Toni? Que si això de l'exili s'allarga molt, els d'allà baix, els exiliats, ens acabin oblidant. Si passen els anys i passen els anys, jo no vols dir que s'oblidaran dels exiliats. Jo deia, no, tranquil, d'això no tinguis por. Abans s'oblidaran de la independència que dels exiliats. O sigui, abans abandonaran la independència que els exiliats, i no sé si quan vaig dir-li això no estava sent, en part, una mica visionari. Però jo li deia, no. El problema de l'exili, si s'allarga molt, és que se'ns farà llarg. Aquest serà el problema de l'exili, que se'ns farà llarg. I sí, és veritat, a estones un mira i se li fa una mica llarg. Llavors ens hem de buscar excuses, les excuses que siguin, perquè no se'n faci llarg i per mantenir el fil. Però mantenir el fil amb tot el d'allà, que quan dic allà vull dir el d'aquí, i ja enteneu que quan dic aquí vull dir el d'allà, i enteneu que quan parla per videoconferència no sap si ha de fer servir aquí o allà, però m'enteneu perfectament. Per tant, es tracta de que l'exili no se'ns faci tan llarg. I les reunions d'amics, com aquesta d'avui, és una manera de que no se'ns faci llarg. És veritat una cosa, ens ho podem mirar des del punt de vista de l'èpica. Nosaltres a l'exili no hem parat de donar batalles polítiques, judicials. I a més, podríem dir que les hem guanyat pràcticament totes. I per tant, estem en modo èpico, nosaltres. Des del primer dia estem en mode èpic. I per tant, és veritat, no hem tingut gaire temps per les contemplacions. I aquests anys, si tu mires des d'aquest punt de vista, batalla judicial darrere batalla judicial, victòria judicial darrere victòria judicial, doncs també el temps ha passat ràpid. Però a part de l'èpica, darrere d'aquesta èpica, no cal que ens n'amaguem, perquè insisteixo que avui no deixa de ser una trobada d'amics, doncs hi ha persones, són persones amb els nostres sentiments i amb les nostres il·lusions, com tothom, i que necessitem, com tothom, una família i dels seus amics, i ho necessitem perquè l'exili no se'n faci tan llarg. I ara us veig aquí, a través de la pantalla, demanat, sobretot posem l'ordinador enfocant la sala, que vegi la cara de la gent, ho estic veient, no a tots, perquè els del pis de dalt els hi veig els genolls, però no els hi veig les cames, però no arribo a veure la cara, però us veig aquí i veig a tots aquests amics que ens heu estat acompanyant durant tots aquests anys, a mi, a la meva família, 6 anys, que no són pocs, i que no heu parat de venir, a Brussel·les, a la Catalunya Nord, que m'heu perseguit, que heu retorçat les vostres agendes i heu escurat les vostres butxaques per trobar temps, per poder acompanyar-nos, insisteixo, a la família i a mi, i per això us he de dir gràcies. Per això us he de dir gràcies, perquè per això el més important de tot és aquest agraïment, perquè, de veritat, aquest acompanyament al llibre és una excusa per un dia més d'estar tots junts, no? Les vostres escapades a l'exili durant tots aquests anys han aconseguit, sense dubte, que l'exili se'ns faci més llevadero, que diuen en castellà, que no se'ns faci tan llarg. Un agraïment molt gran. Ara crec que això era millor dir-ho al començament, diguem, que al final, i ara ja callo i ja comencem la presentació amb el format habitual de les presentacions, que jo, com no podia ser d'altra manera, m'ho he saltat una miqueta. Una abraçada molt forta. Vicent, vas tu. Bé, bona vesprada, Toni.
i a tots els que esteu ací. Felicitats, per cert, a la llibreria, queda molt maca després del pas del meteorit Demagògia. L'heu reconstruït molt bé, sembla igual que era abans. Aquesta presentació és una presentació inevitablement estranya. Toni ja ho ha dit en un moment de la seva intervenció. Clar, la presentació d'un llibre que l'autor no està per videoconferència perquè és un exiliat dins de la Unió Europea en ple segle XXI, doncs per definició això és una presentació estranya. És una presentació que hauria de tindre un altre format, però que efectivament jo crec que en bona part forma part d'aquesta cadena que ara explicaves d'esforços personals. Som molta la gent que us volem manifestar la nostra estima sempre que tenim ocasió i que efectivament volem que sapigueu que aquí no ni us oblidem ni us oblidarem, i en tot cas el que fem és esperar-vos i esperem que ben aviat pugueu tornar. És un llibre estrany també perquè és un llibre imprès per un Parlament. Està bé això, que els parlaments gasten diners en imprimir llibres, està molt bé. Un llibre que no es pot vendre, però que en el fons també és un llibre que és un certificat de victòria. Han passat 5 anys molt llargs i això fa que a voltes oblidem coses que han estat molt importants, com per exemple la batalla per reconèixer que són eurodiputats. Va haver uns mesos, 6 mesos si no recordo malament, en què Espanya feia mans i mànegues per dir que aquest senyor no era membre del Parlament Europeu, ni el president Puigdemont, ni Clara Ponsatí va ser després quan van marxar els escocesos. Però per tant aquest llibre també és una victòria. És el certificat de que hem derrotat Espanya, de que heu derrotat Espanya vosaltres i, si m'ho permets, Toni, d'alguna manera tots, incloent el milió gairebé de persones que us van votar com a representants electes d'aquest poble, hem derrotat a Espanya. I ara ens ho retornen amb edicions multilingües que podem repartir per tota Europa, així que és un llibre que d'alguna manera és una petita venjança contra alguns que ja està bé. A mi em permetreu que destaque que és un llibre periodístic, perquè clar, el meu gremi. Ell no és periodista, però la reflexió setmanal, aquesta reflexió setmanal, i jo recordo alguns dels articles llegits en el seu moment a la República, el mitjà que fan els companys del diari El Punt, tenen un drink, tenen un caire molt periodístic i tenen la gràcia, vistos des d'ara, jo no estic d'acord en que sigui un llibre prescindible, perquè tenen la gràcia també, vistos des d'ara, de recuperar el pas de les coses i com les coses van construint-se. A mi, per exemple, m'impressionava molt l'altra nit que estava repassant-ho, a la pàgina 45, que ho dic perquè ja que el tenen, si volen, el Toni fa un article sobre l'enemic exterior parlant de l'extrema dreta, del creixement de l'extrema dreta arreu d'Europa, que és un article que llegir des d'avui fa feredat i fa impressió veure fins a quin punt aquesta mirada i aquest toc d'alerta que hi fa va ser molt encertat. A través del llibre es van seguint, d'alguna manera és una crònica, és una petita crònica del que va passant al nostre país, però també del que va passant a Europa. Ara, en definitiva, i jo era el que volia dir més, quedar-me més a gust, diguem això, també és un llibre estrany perquè és el llibre d'un polític estrany, d'un polític que no encaixa en la norma habitual del que s'entén per polític. És una persona, com molta de la gent que ha estat al capdavant de la Revolució Democràtica Catalana, és una persona inclassificable, una persona difícil de posar en el motllo de lo que seria la política professional, perquè en el nostre cas la política no és una professió. En el meu no ho és gens, però vaja, en el cas dels polítics que estan fent el procés d'independència, la política no és una professió. La política és una obligació, és un honor, és un compromís, és tota una sèrie de coses, però no una professió. I el Toni Comín, en això jo crec que és un personatge especial, dels més extremats, diguem-ho així, si em permets fer-te aquest qualificatiu.
I de fet, en el mateix llibre n'hi ha coses que són molt definitòries d'ell. Per exemple, ara no me l'ha apuntat aquest, però n'hi ha un article sobre el coronavirus que és d'una humanitat rebossant, o a mi m'agrada molt una descripció física que fa en la pàgina 97, no la llegiré, però aquestes digressions d'història amb l'obaina de fons, que és una petita peça mestra. És una petita peça mestra, primer perquè la descripció és molt bona. I jo ja ho sé que escriure bé en el gremi polític no està ben valorat, però és que el Toni escriu molt bé. És una descripció fantàstica de l'obaina, veus l'obaina a través dels seus ulls, però veus el que n'hi ha darrere de l'obaina. I està explicat d'una forma que demostra una sensibilitat humana, una forma d'entendre les coses que va molt més enllà del que és habitual. Jo només volia acabar explicant una de les moltes anècdotes d'exili, segurament un dels dies més feliços, que va ser precisament el retorn al nostre país, el dia que vareu tornar a Perpinyà, a la nostra capital del nord, d'aquella fantàstica concentració, perquè per mi és un símbol de la teua manera de ser que em resulta especialment emocionant. Tu te'n recordaràs, i ara riurà la gent, però és el que va passar, no? És a dir, estàvem en un hotel, no recordo el poble on era, però ja havia arribat el president Puigdemont i n'hi havia una quanta gent esperant tots formals que arribaren la resta d'exiliats, i el primer en arribar era el conseller Comín, i efectivament arriben al cotxe, però en el moment en què arriben al cotxe, allà tota la filera de gent esperant-lo, obre la porta, veu que n'hi havia al mar i se'n va com un boig cridant cara al mar. Tots esperant-lo, formals, i ells cridant cara al mar com un boig, saltant i deixeu-me, que estic fart del mar del nord i vull acostar-me al Mediterrani. I fins que no va tocar l'aigua no va parar, no? I tots, clar, tots formalets esperant a que el conseller tornara de tocar l'aigua. Això per mi va ser molt emocionant, va ser molt bonic, perquè em va demostrar fins a quin punt eres persona, fins a quin punt te deixes dur pel que eres autèntic, que és el que jo crec que és més important, perquè en aquesta revolució que estem protagonitzant i que espero que ben aviat acabem i que tu vingues així per acabar-la i per rematar-la amb nosaltres, si no som autèntics no la farem. I Toni Comín és del gremi dels autèntics. Gràcies, Toni. No sé si funciona. Funciona? Se sent, més o menys? Sí, no? Més o menys. Bé, bona tarda, bon vespre, Toni, bon vespre a tothom. En primer lloc, moltes gràcies per invitar-me a concelebrar, diguéssim, aquesta reunió i aquesta reunió d'amics, com dius tu, no? Potser m'he passat perquè he fet un text molt llarg, no? I intentaré resumir-lo, però un llibre, si t'invita a la reflexió, que és el que passa en aquest cas, doncs, normalment el que et passa és que vas encadenant idees, no? I coses que consideres que són importants, no? I la primera cosa que vull dir, ja l'han dita, però vull insistir-hi, és que aquestes cartes de Toni Comín ha escrit des del cor d'Europa, des de Flandes en concret, crec, no són cartes voluntàries. Són cartes que les ha hagut d'escriure precisament des de l'exili, des de la persecució, del que Santiago Vidal, una altra víctima de la persecució espanyolista, em va dir ja el 2002, Injustícia, en un llibre en el qual parlava de la injustícia espanyola. Sí, estem parlant de fa 21 anys.
És a dir, fa 21 anys, no 6, no, 21 anys, hi ha un jutge que estava en el sistema espanyol, deia que la justícia espanyola no era realment una justícia. I el president Puigdemont, la Clara a mitges, el Lluís Puig, el Toni Comín, estan a l'exili, però la justícia espanyola no para. Fa 4 dies acaba de condemnar el Dani Gallardo a 4 anys. El 18 de juliol comença precisament el judici contra diferents activistes, nois, que van defensar els exiliats a la plaça Urquinaona, entre ells el meu nebot Francesc, al qual li demanen 7 anys de presó, que no són pocs. Per tant, no és un problema d'exili, és un problema global, és un problema de l'estat espanyol contra l'independentisme, mani qui mani. Es digui PP Vox o es digui PSOE. Perquè tot això va començar amb el PP, evidentment, però va continuar amb el PSOE. Per tant, no ens fem il·lusions de que ens donaran una escletxa per la qual on sortir. Potser a vegades sortides individuals, però una sortida col·lectiva jo tinc bastant els meus dubtes. Abans d'entrar en el contingut del llibre concret, mira, faré l'únic apunt crític del llibre, no? L'únic, apunt crític que et faré del llibre. I per què te'l faig, l'apunt crític? Perquè, mira, fa gairebé 50 anys, que no són pocs, exactament el 1974, el meu mestre Josep Termes va fer una ponència que es deia El nacionalisme català, problemes d'interpretació. I ell es referia a un aspecte que deia la qüestió de noms. I ho deia per debatre una certa posició historiogràfica en aquell moment que parlava del procés d'emancipació nacional, o de tots en general, com un problema més que no pas com un fet. I ell posava en concret un fulletó del SUC, el qual deia el problema nacional català. Diu, i deia ell, aquesta manera d'enfocar la qüestió ens problematitza a nosaltres, converteix un fet en un problema. Nosaltres no som un problema, nosaltres som una realitat oprimida, d'acord, som una realitat resistent, també, però no som els que creem el conflicte. Tu parles tota l'estona del conflicte català. Aquest conflicte no és el conflicte català. Aquest conflicte és el conflicte espanyol, perquè el que té el conflicte és Espanya amb la democràcia, amb la llibertat, amb el dret a l'autodeterminació, amb els drets d'expressió, de reunió, etc. Per tant, no ens autovictimitzem, que és el pitjor que podem fer, perquè és una de les formes subtils de l'autoodi, que és conflictivitzar-se un mateix. Jo no estic en conflicte amb mi, estic en conflicte amb l'Estat, no estic en conflicte amb els espanyols, estic en conflicte amb l'Estat espanyol, estic en conflicte amb els seus governants, però mai em sentiré a mi mateix com una persona conflictiva. L'altra qüestió que deia Termes i que tu insisteixes molt és, i en el llibre hi insisteixes bastant, és amb la idea que reduir l'independentisme al nacionalisme és un error. L'independentisme ja s'ha comprovat que alguns hi arriben pel nacionalisme, però molts altres hi arriben per molts altres llocs que no tenen res a veure amb el nacionalisme. Però tots tenen un punt de confluència, que sí que realment la gent s'hi sent còmode, que tots ells reivindiquen la identitat pròpia, la identitat que ens caracteritza. Per tant, el gran problema que tenim nosaltres, a vegades ens despistem i creiem que el conflicte és que el catalanisme, si és blanc, si és negre, si és roig, si és blanc, si és aquí, si és allà. El nostre gran conflicte és resoldre què vol dir la catalanitat.
Això és el gran conflicte que tenim. I quan ens puja l'extrema dreta, diguéssim, per un lloc que parla d'aquí i d'allà, sabeu per què puja? Perquè toca el moll de l'os. Dona solucions errònies, però toca el moll de l'os. I la gran, diguéssim, repte que té, no? I el Toni en el seu llibre, sobretot especialment amb les 10 cartes d'afegides finals, diguéssim, no? Després de les que s'havia plantejat, és on ell demostra un projecte social, una manera d'entendre, no? Diguéssim, la política des d'una visió de, podríem dir, socialdemòcrata, el centre-esquerra, o com ho vulgueu dir, no? Que era, com a mínim, en els seus orígens, Junts per Catalunya, que era una amalgama de persones que venien de molts llocs diferents, des de l'esquerra, la dreta, no? I se sentien identificades amb què? Amb l'objectiu. I quin era l'objectiu? Només n'hi havia un, que era la llibertat, la independència. Ara això no existeix, perquè vam tenir una gran victòria, però al mateix temps vam patir una gran derrota. No? La gran victòria és haver arribat fins on havíem d'arribar, no? Que és muscular l'independentisme, donar-li un cos important, però no vam rematar. No el vam rematar per moltes raons, per la repressió, pels dubtes, per la desunió, diguem-ho tot també, siguem sincers, perquè si hem de fer una psicoanàlisi, doncs més val que la fem en sèrio, no? I diguem la veritat, no? Per la desunió, per la competitivitat, per la falta de solidaritat, perquè ningú, no? Quan està enmig, com deia l'altre dia, vaig sentir que deia el Boye, quan algú està enmig d'una trinxera el que no agafa és una pistola i mata el tio que té al costat, no? Perquè quan fa això acaba com el 39, que és tots a l'exili i tots cardats durant 40 anys. Per tant, el millor és reflexionar una mica sobre la història, no? I el Toni diu, jo d'on vinc? Doncs ell ve, diu que és l'últim, jo crec, l'últim gran pensador que ha tingut Catalunya, que ha tingut un projecte real sobre Catalunya, que és el Robert de Ventós, no? Després d'ell, el desert. Jo no estava d'acord amb el Robert de Ventós, però, escolti, un es posa dret i es treu el barret davant les idees d'aquest senyor, no? És a dir, tenia una visió global, no?, del que havia de ser Catalunya, que el va portar des dels plantejaments federalistes, que eren els mateixos que els teus, del maderisme, a un independentisme pràctic, perquè era l'única solució possible. Perquè en política, al final, el que un necessita és trobar una via de sortida. I si la sortida insisteixes durant 150 anys en trobar un encaix de Catalunya en Espanya i al cap de 150 anys aquest encaix no només no existeix, sinó que s'ha trencat, al final només et queda de dir, com passa amb les parelles, fins i tot les que havien estat molt ben avingudes, que és divorciar-se. No? Divorciar-se i buscar una altra solució. No? Aquest llibre porta, si el veuen, porta 2 pròlegs a l'edició italiana de la Conchita de Gregorio i a l'edició alemanya del Félix Grunberg, no? Del Félix Grunberg. Són 2 persones que no són independentistes. No crec que cap dels 2 cregui que la solució del nostre conflicte sigui l'independentisme. I per què aquestes 2 persones s'avenen a escriure el pròleg del llibre d'aquest senyor, més enllà de les amistats personals, que això en aquest cas no compta, tot i que a la vida les amistats normalment són molt importants, sobretot per resistir els pitjors moments que un travessa vitalment. No? Però a banda d'això, per què ho fan? Per una de les idees que és clau en el llibre del Toni Comín, que és la identificació de l'europeisme amb la llibertat. És a dir, no hi ha Europa sense llibertat. I Europa viu en aquests moments en una tensió molt forta entre la vella política dels estats-nació tradicionals del segle XIX i una nova fórmula que sigui realment
de poders encadenats i subsidiaris. És a dir, el poder blockchain, però no aplicat a les finances, sinó aplicat a la política, cosa que no hi ha ningú que realment estigui pensant. Més enllà de teòrics importants com el Harari, coses d'aquest, no? Perquè són personatges que no estan integrats en la política. Però el polític que el dia trobi realment una fórmula en la qual pugui convèncer el conjunt de la població que els seus drets seran respectats no en un marc polític tradicional, sinó en un sistema en el qual la capacitat de decisió i de poder sigui la que un desitja, realment crec que triomfarà. Acaba de sortir un llibre d'una historiadora de Princeton, que es diu Natasha Quinchley, que es diu La vida i la mort dels estats a l'Europa central i la transformació de la sobirania moderna. I diu aquesta senyora, aquesta historiadora, que és historiadora del dret més que historiadora stricto sensu, parla de les dues grans obsessions dels estats-nació modern. I diu, quines són aquestes obsessions? L'estabilitat i la sobirania. L'estabilitat i la sobirania avui són dos conceptes, i perdonin perquè seré una mica taxatiu, dos conceptes reaccionaris. Perquè significa continuar amb l'statu quo que sempre ha existit. No donar-se'n que el 1920, el 1918, quan es crea la Societat de Nacions, hi havia 42 estats i que avui a les Nacions Unides n'hi ha 200. Per tant, la política ha estat sempre dinàmica i aquesta voluntat permanent d'una cosa que sigui estable, inamovible, gens porosa, al final acaba sent el que ja va ser l'imperi austrohongarès, que és del que parla aquesta dona, que és una presó de pobles que només podien alliberar-se. I la Unió Europea pot acabar, i ho sento molt pel teu optimisme europeista, pot acabar sent una presó de pobles. I si és una presó de pobles serà el caos total. Per tant, en aquest sentit l'independentisme pot ser la punta de llança d'una cosa que preocupa tot el món, que és la democràcia, la llibertat i la sobirania, que és l'altre aspecte. Som sobirans, la gent vol ser sobirana amb tot, pràcticament, des de la sobirania ecològica fins a la sobirania climàtica, passant per la sobirania nacional. I per tant hem d'aprofitar, crec jo, aquests elements. Bé, m'estic enrotllant bastant, però bueno, hi ha una cosa que sí que la voldria dir, i és que nosaltres hem fet una cosa que és extraordinària. Jo soc historiador i per tant els puc ben assegurar que totes les reaccions a Catalunya contra l'Estat del segle XIX i XX han estat violentes. Totes. Setmanes tràgiques, setmanes còmiques, dictadures, dictablandes, guerres civils, guerres colonials, guerres de tota mena. Sempre violentes. L'Estat pega, la reacció és la violència. Fins i tot la guerra civil. Un cop d'Estat, la reacció és la violència. Fins i tot la violència extrema que porta les patrulles de control que maten a Cristo i a su pare, creant un conflicte intern bastant important. La revolució dels somriures, que se n'en foten alguns friquis d'aquests comentaristes catalans tan moderns, per dir-ho així, però la revolució dels somriures és la primera vegada que la reacció de Catalunya és pacífica. I això és un fet que ens haurien de donar el Premi Nobel. Perquè si li van donar a l'Obama, ens l'han de donar a nosaltres.
perquè nosaltres hem estat 10 anys aguantant als carrers i l'únic problema que tenim ara, és que hem perdut els carrers. Hem perdut els carrers perquè ens va derrotar l'Estat i ens va derrotar la pandèmia, que és l'altre aspecte que ell toca en aquest llibre. No? I també perquè al capdavall el que hem acabat fent és que, diguem-ne, hem acabat dispersant-nos. Òmnium s'ha ressarat en aquesta mena de palau d'hivern que ara tenen, diguem-ne, no? L'ANC s'ha esbudellat, com sempre acaba passant, ja ho va fer la Plataforma pel Dret a Decidir, no? I ho ha fet aquest, és un esport nacional, aquest, esbudellar-se. I els partits polítics, un s'ha estat esbudellant durant una bona temporada i l'altre s'esbudellarà d'aquí 2 dies per les hòsties que s'acaben de fotre. Per tant, tenim un problema. El Toni, en el llibre, cita i amb això acabaré, cita una frase de Gramsci que diu exactament, si no recordo malament, diu que les idees i les lluites no viuen sense organització. I és veritat. Però el mateix Gramsci tenia una altra frase bastant més famosa. Diu, el vell món es mor mentre el nou triga a aparèixer i en aquest clar oscur sorgeixen els monstres. I a nosaltres ens ha sorgit un monstre i és el monstre de la por. És un monstre que hauríem d'erradicar moltíssim. Perquè un dels avantatges que vam tenir com a oposició durant el franquisme, i això sí que haig de reconèixer que ho he après del meu pare, que va ser un senyor que va entrar i sortir de la presó 8 vegades, que és que si tens por, t'acabes rendint. I nosaltres mai ens podem rendir. Moltíssimes gràcies. Toni, et toca a tu. Endavant. Ara, escoltant el Vicent i l'Agustí, em sentiu bé? Sí. Que els agraeixo moltíssim que hagués presentat el llibre. De fet, quan vaig pensar en fer la presentació vaig dir cal un historiador i cal un periodista, em semblava, i fàcilment em va venir que l'historiador havia de ser l'Agustí i el periodista el Vicent. No, deia que ara escoltant-los, primer aquest agraïment total i després m'he adonat que em veieu molt gros. O sigui, no era conscient de que hi ha aquí un pantallot i que em teniu amb un plano insuportable, no sé, perdó, i que jo he d'estar intentant contenir les meves expressions perquè podeu escoltar cada múscul. Però, a part d'això, el fil, si voleu, no sé si us sembla fer una mica de conversa, comenteu coses, feu-me crítiques del llibre també, o sigui, els elogis els agraeixo moltíssim. Mira, 2 coses ara, molt improvisades al fil del que ara ha dit l'Agustí. No puc evitar comentar això de la por, perquè crec que nosaltres, i ara veia Quim Forn, etc., hem sigut, i quan dic nosaltres vull dir el conjunt del govern, hem sigut humils en el sentit de no dedicar-nos a recordar de manera reiterada que hi havia uns mesos durant els quals el Tribunal Constitucional ens enviava requeriments en què em deien amb totes les paraules vostè acabarà el talego si no para ja. I com aquest en vam rebre 6. I ara no em puc, Déu me'n guardi de posar el govern d'exemple de res. Però és veritat que el referèndum va necessitar una dosi de no por col·lectiva de tots els implicats, de les institucions, de les entitats, de la gent que va guardar urnes a casa, i llavors ens hauríem de preguntar en quin moment
aquesta energia col·lectiva en què estàvem atrapats tots, govern, partits, institucions, societat civil, persones individuals, i que jo m'agrada descriure-la en els termes que has dit tu, no? Que era una energia que era un escut contra la por, doncs es va fondre. I per tant tens molta raó. I després, una altra cosa que pensava, potser dir que potser l'Agustí i el Vicent me la comentaran, i que jo algun dels articles ara l'escriuria diferent, potser, o el titularia diferent. Hi ha un que el vaig titular de manera deliberadament provocativa, dient independentisme no nacionalista. Una mica per aquesta filiació intel·lectual amb el Xavier Robert. I avui, abans de venir cap aquí, he tingut l'oportunitat de fer una entrevista amb un diari alemany, amb el Neues Deutschland. I ha estat molt bé perquè el periodista, molt sagaç, precisament m'ha dit: ostres, diu, que oportú, no?, que insisteixis tant en aquest argument. Dic, bueno, però aquest argument en l'independentisme català és polèmic perquè, de fet, les necessitats comunicatives que tenim de cara al país, de cara a Catalunya, són diferents de les necessitats comunicatives que tenim de cara a, per exemple, l'opinió pública alemanya. Jo això, us deia abans, la paradoxa, uns articles en català que es publicaven en un setmanari català, però que jo no sé per quina raó els feia pensant sempre en el lector europeu. I és veritat que la paraula nacionalista, i aquest periodista m'ho ha estat dient i m'ho hem estat compartint, no?, i discutint una estona, l'entrevista s'ha convertit en un moment donat en un diàleg en què ell em donava la raó en el sentit que la paraula nacionalisme en països com Alemanya no té redempció possible. Està ja inexorablement associada a totes les dimensions negatives del que van ser els totalitarismes. Jo dic, en canvi, nosaltres, perdona, no cal ser un gran científic social, per saber que, si vols, per dir-ho de manera molt simplificada, hi ha nacionalismes de dominació i d'alliberament. Per tant, clar que podem reivindicar la paraula nacionalista per l'independentisme català, pel catalanisme, i clar que la paraula nacionalisme es declina de dues maneres rotundament antagòniques. Els nacionalismes de dominació i els nacionalismes d'alliberament, i els uns van del cantó de l'autoritarisme i els altres van del cantó de la democràcia. Per tant, si fes aquesta reflexió de contraposar la cultura política catalana amb la cultura política espanyola, diguem, podríem explicar-ho en aquests altres termes, dient aquí estem parlant de nacionalismes confrontats i, per tant, rescatem el concepte i el reivindiquem i el volem i el necessitem i tenim tot el dret a fer-nos el nostre, però em sembla que també, per qüestions d'eficàcia comunicativa, també és legítim, o potser no, m'ho podeu discutir, pensant en un lector alemany, per exemple, com aquest periodista que m'entrevistava abans, deixar en totes les seves connotacions pejoratives el concepte per Espanya, que, com bé dius tu, és la responsable del conflicte. Tens raó, no és el conflicte català, és el conflicte. És el conflicte espanyol. Potser el conflicte català també té a veure amb aquest lector europeu hipotètic amb el que jo pensava quan escrivia els articles. A manera també d'identificar el tema de la reflexió de manera més ràpida. Però crec que simplement hem d'entendre que els marcs comunicatius són els diferents i que és legítim, sense evidentment cap renúncia, però utilitzar les estratègies argumentals més eficaces en cada cas. I és en aquest sentit la provocació, l'independentisme nacionalista és una manera de dialogar amb un lector alemany, en el fons. Per què? Perquè des del cor d'Europa nosaltres també hem pogut confirmar una cosa, que és que la propaganda espanyola ha penetrat amb més força de la que ens hagués agradat. I, per tant, hem de ser capaços de combatre. Aquest llibre, de fet, jo vaig repartir en italià, en alemany, ara en francès, com un antídot contra el virus, que Déu-n'hi-do amb l'extès que està, d'un relat espanyol que ha aconseguit identificar Constitució, amb estat de dret, amb democràcia. Hi ha uns senyors, són molt romàntics, una gent molt sentimental, que, bueno, volen la independència, però ells estan trencant les regles del joc i justament Europa està per garantir les regles del joc democràtiques i sembla mentida que pugui tenir tant arrelament, no?,
el relat espanyol, però el té. Encara hem de tornar a una mica al que heu estat comentant vosaltres i que insisteixo en el llibre de manera reiterada, a l'ABC, de dir aquí nosaltres som els que expressem els valors democràtics i el problema d'Espanya és que no va ser capaç de fer una transició perquè no hi va haver ruptura i no hi ha hagut una reprogramació cultural en la societat espanyola i és l'únic cas d'Europa en què el feixisme no va ser derrotat, aquesta frase que me l'heu sentit milions de vegades tots, i que ha construït una suposada democràcia sense fer-ho a partir de les cendres del feixisme, a diferència de tots els països europeus, els que van tenir règims feixistes i els que van ser ocupats i col·laboradors d'aquests règims nazis o feixistes, en què sempre la democràcia es construeix sobre les cendres del feixisme, del nazisme. Per tant, crec que és encara una feina que tenim, encara, quan parlem amb l'entorn europeu, ja sigui el que és els actors de la vida político-institucional europea o les opinions públiques, tornar als bàsics, back to basics, no? i explicar de manera amb molta paciència, diguem, i sense cap vergonya, coses tan per nosaltres òbvies i evidents com aquesta. Sí, ells encara tenen dubtes de si els demòcrates som nosaltres o som els espanyols. Ells encara no tenen clar que el Tribunal Constitucional faci una lectura franquista de la Constitució. Ells encara no estan segurs que en el conflicte entre drets fonamentals i unitat d'Espanya, les institucions espanyoles sistemàticament es decantin per la unitat d'Espanya a costa dels drets fonamentals i, per tant, actuïn d'una manera impròpia del que serien les institucions amb una democràcia europea consolidada. Ells encara no s'acaben de creure del tot que el Tribunal Constitucional espanyol no és com el Tribunal Constitucional alemany o no és com el Tribunal Constitucional de la majoria d'estats europeus. I és aquí una mica el joc aquest semàntic que m'ha portat a fer alguns articles amb aquest element provocatiu. Però bueno, només ho poso sobre la taula perquè no sé si això serveix una mica d'element de diàleg o com us sembli a vosaltres. Així l'historiador és l'Agustí, per tant no me vull clavar en camisa d'onze vares, però jo sóc molt fanàtic d'allò de la llarga durada, de la visió de llarga durada, i crec que en això precisament estem en un tombant molt interessant. El pròxim govern espanyol molt probablement serà del PP i Vox, i per tant l'Espanya de Visegrad, l'Espanya equiparable a Polònia, Hongria, etc., serà un fet i una realitat, i els amics alemanys o italians doncs sí que molt ràpidament reconeixeran de què estem parlant. Però això no ha passat perquè sí, i crec que aquesta és una de les coses que l'independentisme no és capaç de posar-se la medalla. És a dir, nosaltres hem desemmascarat Espanya. Aquí hi ha hagut un conflicte, Espanya és un conflicte permanent, des de les Corts de Cadis i tota aquella història fins avui és un conflicte permanent. Però els únics que realment han arribat a un punt que hem sigut capaços de posar-la contra la paret i que tinga que despullar-se i que tinga que quedar clar el que és, hem sigut nosaltres. La Revolució Catalana. I això ha estat un esforç enorme de moltíssima gent al carrer, als parlaments, a tot arreu, però un esforç particularment important de vosaltres des de l'exili amb el litigi estratègic i demostrant que Espanya és un país atípic, que Espanya és un país, és una excepció dins del concert europeu. I jo crec que nosaltres mateixos no ens n'adonem de la profunditat del canvi en la societat catalana, i a mi m'agrada posar com a pivot, jugant a la llarga durada, els Jocs Olímpics del 92. Els Jocs Olímpics del 92, el Quim el perseguien per dur pancartes de Catalonia no és Spain, alguns amics meus es torturaven en comissaria, però la major part de la població estava contenta. I va ser l'esclat
de la idea de que podia existir una Catalunya i una Espanya harmoniosa, on passaven coses. Recordeu que el rei d'Espanya, el dia de la inauguració dels Jocs, va entrar a l'estadi olímpic al so dels segadors, anunciat per la megafonia com l'himne nacional de Catalunya. Això avui seria impossible, absolutament impossible. I aquí jo crec que li hem de donar valor a la capacitat que ha tingut la societat catalana de desfer-se d'aquell punt. El xoc que representa la sentència de l'Estatut i el terratrèmol absolut que representa el 1 d'octubre són la gran derrota de l'únic projecte que podia posar Espanya sobre la taula que fos presentable a Europa, que era el projecte d'haver solucionat aquest merder que fa 200 anys que ningú sap com solucionar. I som nosaltres els que hem creat les condicions per a que Espanya acabi refugiant-se en ella mateixa i ensenyant-se com el que és un nacionalisme dels pitjors d'Europa, dels més reaccionaris d'Europa, amb aquest component religiós que l'uneix a serbis i a russos i que serà i és un gran problema per a Europa. Per això donem-li el valor de que ha estat el nostre esforç de formigueta dia a dia el que ha aconseguit tombar-ho. Perquè ara ens trobem alguna gent a Alemanya o a Itàlia que es pensen que el Tribunal Constitucional és normal, però és que no fa pas tant tot Europa es pensava que Espanya era normal. I no només normal, bonica i divertida. Perquè clar, també ho hem d'entendre. És a dir, un senyor alemany se'n venia a qualsevol lloc de la costa i es trobava un cambrer simpàtic que li posava uns calamarets i no sé què i que li reia les gràcies i aquí la vida era molt guapa i molt xula i molt bé. Clar, quan aquest senyor sàpiga que aquell cambrer és de Vox, les coses canvien. Les coses canvien en l'Europa profunda, en l'Europa que té l'antifeixisme el bressol de la seva manera de ser. I jo crec que això és molt important, per això és molt important el que està passant, el que ve ara, l'etapa que ve ara, que és una successió de les que hem fet abans, i jo crec que per això és tan important que nosaltres que sempre estem allò, com ho has dit abans, que ho has dit molt bé, allò barallant-nos sempre entre nosaltres, esbudellant-nos, això que ens agrada tant d'esbudellar-nos, també està bé que de tant en tant ens recordem el que hem fet bé. I això ho hem fet de meravella. Desemmascarar Espanya ho hem fet de meravella. Jo voldria... Jo només voldria afegir el que estàveu dient. És veritat que un cert optimisme per part nostra durant molts anys, els pares de la Constitució, també han estat els catalans, no sé què, tot aquest tipus d'històries, no deixa d'avalar un moment. Però els moments són històrics. És quan la gent em pregunta, tu vas votar la Constitució del 78? Què es pensen que vaig votar el 78? Què es pensen que vaig votar? Que sí, clar. És que no podia fer altra cosa. Ja sé que hi ha gent que va votar que no, segurament ben al costat meu, diguem-ne, no? Però en aquell moment històric havies de fer una cosa, no? Era pitjor estar amb la dictadura, no? És a dir, era millor això. I fas balanços del que... Jo sempre he entès els països, en el fons, més enllà de les coses essencials, com una empresa, no? Si te la mires i es compta dels resultats d'aquesta empresa, no? Si funciona, si no funciona, no? Les estratègies que hi apliques, que no hi apliques, no? I aleshores, si tot el dia estàs ancorat en una única idea, doncs te'n vas cap enllà, no? Ara, les males diagnosis també les hem de combatre. Aquestes que dius tu d'Europa, ara des del 17, doncs, i una mica abans, és evident que el nostre discurs ha traspassat les fronteres i per tant ha deixat de ser illacionista, que això també és una cosa, un defecte nostre, que ens entenen, no ens entenen de res,
entre altres moltes coses, perquè no parlen el català, per tant hauríem de fer-ho com heu fet vosaltres, en anglès, en francès, en no sé què, en moltes llengües. Però després l'altra cosa és que hem de combatre un discurs intern, que és el discurs que jo en dic de la derrota. És a dir, no hi ha cosa que suporto menys que és aquells que diuen que tot estava planificat per fracassar. I dius, home, no us prengueu per imbècils, a més, no? Una cosa és que els derrotessin i l'altra és que la seva intenció fos ser derrotats. Això és un argument paranoic des del meu punt de vista, que el que fa és despistar-nos. Per tant, hem de construir un discurs en positiu, ho acaba de dir de llarga durada, com diu ell. Hem de construir un discurs de reconstrucció nacional, perquè nosaltres estem en un moment de reconstrucció nacional, amb millors condicions que abans, i no admetre el que diu el Jordi Amat o companyia, el Francesc Marc Álvaro i tots aquests, que diuen que hem provocat nosaltres la decadència de Catalunya. És la revolució dels irresponsables, dius, joder, no? S'han de tenir ben col·locats per dir això. No, nosaltres hem lluitat per un objectiu i aquest objectiu no l'hem aconseguit. No sé com dir-te, no? El senyor Prat de la Riba en un moment determinat també es va plantejar certes coses que no va aconseguir i avui en els llibres d'història com és considerat com gairebé el pare de la pàtria. D'aquí 100 anys com ens veuran? Pensant com ens veuran d'aquí 100 anys? Escriuran un llibre que dirà La revolta dels catalans 2, perquè la del 1640 era la revolta dels catalans 1 i aquesta és la revolta dels catalans 2. A lo millor l'escriurà un unionista tan notable com John Eliot, però és igual. Però l'escriurà perquè no tindrà més remei que escriure'l. Que aquesta és la qüestió. No tindrà més remei que escriure'l perquè la realitat nostra és la pervivència del que estem fent. No? Bueno, ja està. Jo aprofito per dir-vos que el llibre el podeu agafar i que el llibre és gratis. És una cosa molt logística, però sisplau, feu tranquils. El Parlament Europeu, a més, Vicent, reprenent una cosa que has dit abans, era la primera vegada que feia una cosa d'aquest estil. No només, possiblement a ningú se li havia... No hi ha masses tampoc Tonis Comins en el Parlament Europeu, ningú ho havia pensat i quan els hi vam demanar, recorda que els hi vam expressar clarament que era un llibre que parlava de Catalunya i Europa. S'ho van haver de pensar una mica, no ho acabaven d'entendre, però finalment ho han acceptat. Per tant, és veritat el que dius, és una gran victòria. Jo no ho havia pensat així, però és cert. Toni, si voleu alguna cosa més, i si no, doncs li posaríem punt i final a l'acte. Ara us veig a tots. Nosaltres et veiem molt bé. M'han enfocat al públic. Sí? Veus no, res més. És això. El llibre és l'excusa, les reflexions les hem de fer per rearmar-nos i estratègicament, emocionalment, perquè el rearmament estratègic és un rearmament emocional. I parlar d'estratègia és parlar de superar la por, com deien en Vicent i l'Agustí. Per tant, el diàleg, el llenguatge, la paraula és una de les nostres armes principals per aprendre el camí. Nosaltres seguim durant les batalles judicials una darrere l'altra. Ja sabeu que el 5 de juliol em ve una d'important, de les més importants, segurament, que hem hagut de donar, i veurem, com sempre, les plantegem com batalles col·lectives, no són batalles personals, són batalles a benefici col·lectiu i veurem en aquesta ocasió si guanyem i
si guanyem fins on ens porta, no? Però com us deia, vull ser molt sincer. A part dels propòsits polítics del llibre, a part dels propòsits ideològics, en el bon sentit de la paraula del llibre, a part de tenir una excusa per fer que el Vicent i l'Agustí parlin en veu alta, que és una cosa que sempre ens convé i sempre en traiem molt profit. A part de tot això, hi havia aquest motiu que anava a dir inconfessable, però no és inconfessable, és un motiu molt confessable, que era tenir aquí des de l'Obaina, tenir ara aquesta imatge que estic veient a través del meu iPad, que és que us veig aquí tots junts, tots reunits, obligar-vos des de la vostra llibertat a trobar-nos tots aquí i poder això, no? Poder declarar-nos una vegada més que ni nosaltres no ens rendim ni vosaltres no ens deixeu sols i que per tant això també és aquesta història d'amor, diguem, no? Entre els que estem aquí, els que esteu allà, o els que esteu aquí, els que estem allà. I avui també era una manera de fer aquesta presentació de refermar aquest vincle. L'exili es fa llarg, però això no vol dir que nosaltres abandonem les nostres obligacions que tenim perquè ens ha tocat jugar un paper específic que només es pot fer des d'això que al principi en dèiem l'espai lliure d'Europa i que només es pot fer davant dels tribunals europeus. Us ho ha explicat molt bé el Vicent, no? Mai Espanya havia estat tan despullada, mai l'havien posat tan en evidència i en bona part això ha passat perquè hi ha alguns que ens hem vist amb l'obligació de litigar davant de la justícia europea. Si voleu ara matís una mica una cosa que deia abans. Deia, encara hi ha massa gent que es pensa que les institucions espanyoles són homologables a la resta d'institucions de la resta de països de la Unió Europea, deixant, si voleu, els que estan sota sospita, Polònia, Hongria. És a dir, nosaltres hem denunciat repetidament el doble estàndard de la Comissió Europea i del Consell Europeu en relació al que fa Espanya en comparació amb el que fa amb Hongria i Polònia. Avui aquest periodista alemany, de fet, em deia no em diguis que el que fa Espanya és comparable al que fa Hongria i Polònia perquè el que fa Espanya és molt pitjor que el que fa Hongria i Polònia. Perquè Hongria i Polònia no tenen la quantitat de presos polítics que té Espanya i que ha tingut Espanya des de l'inici de la transició, perquè és un periodista que coneix també bé la realitat basca, no? Per tant, complemento un dels arguments que deia abans. Per un cantó, encara tenim la feina de fer entendre una part de l'establishment, si voleu, polític i de l'opinió pública més adotzenada, per dir-ho així, europea, que no, que el Tribunal Constitucional espanyol no és el garant de la democràcia, sinó tot el contrari, i al mateix temps han sigut els jutges europeus els que ens han ajudat a desvestir Espanya, a despullar-la i a posar-la en evidència. No? Per tant, som conscients, ho dic això en el sentit que som conscients de la responsabilitat que també tenim de donar totes aquestes batalles judicials davant de la justícia europea, ja sigui del Tribunal de Luxemburg o dels tribunals nacionals, de la mateixa manera que vosaltres, jo crec que amb els fets demostreu cada dia que som molt conscients que ens heu de seguir acompanyant. Per tant, moltíssimes gràcies per ser-hi. Jo vaig voler fer el llibre per poder veure el que estic veient ara, que era totes les amigues i tots els amics aquí asseguts en el mateix espai, amb aquesta cara de no sé com descriure-la, amb aquesta cara de carinyo, si m'ho deixeu dir així, que esteu posant en aquests moments. Un petó molt fort, de veritat. Moltes gràcies, moltes gràcies.